això comença a bullir. Això comença a ser una olla express. Som en el minut 33 i mig, empat a 0. El Kaiserslautern que intenta trencar l'harmonia del partit. Quart corna favorable a l'equip alemany. Molt tancat. Gol! Gol! Ha donat gol! Hi ha hagut una falta clara sobre Subisarreta, que ha estat desplaçat dintre de l'àrea petita. Es veurà clarament a la repetició perquè ha estat un gran escàndol. Dintre de l'àrea petita, el desplaçament a Subisarreta. I en un 3-0 res, aquí ho veurem. Efectivament, com ha estat desplaçat Subisarreta pel davant de centre. Perdó, per Otic, ha estat Otic. Vegin com Subisarreta es veu apartat per Otic. I això és una falta claríssima. Fins i tot Guardiola li està fent un gest al col·legiat de posar-se la mà a la cara dient quina barra que tens. El llançament del corna a càrrec de Golbach i gol! Gol d'Otic! Gol d'Otic! Els alemanys al minut 3 i mig d'aquesta segona part acaben d'igualar l'eliminatòria. I ara sí que no es pot dir res d'aquest segon gol. Ara sí que no es pot dir res d'aquest segon gol. El llançament del corna, pentina la pilota Funkel i sol, completament sol, el segon pal. Otic, al minut 3 i mig, fa el 2-0. Cristóbal y Serna, Guardiola, ha tret la pilota Guido Hoffmann, intenta recuperar Guardiola, Lel, cap a Golbach, s'ha escapat Golbach, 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 gol de Golbach, 3-0, al Barça, senyores i senyors, li queda menys un quart d'hora per fer un gol, al Barça li queden menys de 15 minuts per fer un gol després d'aquest tercer marcat per Golbach. Koeman mira a fer passada, de penjar la pilota a l'interior de l'àrea. Koeman penja cap al segon pal, on salta Vaquero, cop de cap de Vaquero! Gol, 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 gol! Mare meva, que ha sigut gol! Gol de Vaquero! Gol de Vaquero! Increïble! El miracle s'ha fet possible! El miracle s'ha fet possible! El miracle de la setmana a tots els sants s'ha fet possible! Vaquero, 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 Vaquero! Vaquero ha marcat el gol! El Barça serà als quarts de final de la Copa d'Europa! El Barça serà als quarts de final de la Copa d'Europa! Vaquero al minut 45 d'aquesta forma! Amb un cop de...